Quan vaig sortir de Mauthausen, em vaig adonar que realment no entenem la duresa i crueldat viscuda en els camps de concentració. Si només amb barracons buits i explicacions a l'aire ja se'ns gela la sang, estar allí devia ser una experiència realment dura, traumàtica i devastadora. Devia haver tanta por, tanta tristesa. Aquesta visita m'ha fet reflexionar sobre la importància d'aquest fet i el patiment que van passar aquelles persones, a les quals li van traure la condició de persones. Espero que mai ningú pugui entendre del tot el patiment que van viure, perquè un dolor d'aquesta magnitud només s'entén vivint. Mauthausen, gràcies per obrir-me les portes a la reflexió i espero que serveixi també com a porta per a molta altra gent. Quan vaig sortir de Mauthausen, vaig quedar impactada. Vaig sentir vergonya i impotència pel fet de saber que nosaltres, els humans, haguéssim pogut fer actes tan devastadors. Quan vaig visitar tots els camps, vaig veure que era molt pitjor del que realment m'havia imaginat. Haver anat a aquest viatge ha sigut una oportunitat única i ha sigut un abans i un després en el meu coneixement i en la meva vida. A més, em vaig posar a reflexionar sobre la visibilitat d'aquest tema. I és molt important que tothom sàpiga el que realment va passar i tota la seva història, perquè fins que no ho vius i ho visites, no t'imagines així. Quan vaig sortir de Mauthausen, vaig tenir una sensació estranya. Intentava processar tot el que havia viscut. Vaig sortir amb més preguntes que amb les que havia entrat. Com se sentien aquelles persones, separades de les seves famílies, que anaven cap a la mort? Intentava posar-me en la seva pell, imaginar com devia ser un dia en aquell camp. Em preguntava com l'ésser humà podia haver arribat a aquest punt tan baix. Què sentien els que mataven i torturaven, els que mantenien aquest sistema? Sentien alguna cosa? Per què l'odi havia guanyat a la humanitat? Tanmateix, donar resposta a aquestes preguntes és difícil. Quan vaig sortir de Mauthausen, vaig quedar impactat per tot el que vaig arribar a veure en tan sols un matí. Realment em va costar trobar-li una paraula del que havia sentit a l'entrar allí. Però després del viatge, i ja a casa més tranquil, vaig anar assimilant tot l'horror que vaig poder veure. Penso que tot i això, no som realment conscients del que es podia fer en aquells camps, però sí que a través d'imatges ens ho podem arribar a imaginar. Ara, un cop realitzades aquestes activitats, m'ha ajudat a sentir una mica més el que vaig sentir al sortir de Mauthausen. L'horror, l'angoixa, el malestar. Per aquesta raó, penso que aquest tipus d'activitats, viatges, actes, s'haurien d'anar repetint sovint, perquè per aquest sentiment no se'ns oblidi, i així poder fer consciència. Quan vaig sortir de Mauthausen, em vaig quedar amb un buit. No sabia què dir, què pensar o com actuar davant tot el que havia vist. Abans, creia conèixer el passat, però tot identificar les dates no hi havia cap vincle. Quan vaig sortir, era com si tota la foscor, la violència i la desesperança que s'havia desenvolupat en l'espai hagués esgotat tot el que sentia. Quan vaig sortir de Mauthausen, vaig pensar que havia pogut assimilar. La veritat és que era molt poc. Potser no tenia ganes de pensar en el que havia vist. Potser el meu cap em protegia de la veritat. Potser era massa fort. No va ser fins més tard que realment vaig reviure el que havia passat aquell dia. Això em va dur a reflexionar. Per què? Per què el que havia vist era veritat? Per què tot el que ens havien ensenyat era cert? Com havia pogut passar una cosa així? Va ser en aquell moment que vaig adonar-me del que havia vist i em vaig prendre consciència. Pobles exterminats, privats de llibertat, destruïts. Quina era la causa que podia permetre's tot això per aconseguir el seu objectiu? Això és el que vaig arribar a pensar. Però en sortir de Mauthausen, res. Quan vaig sortir de Mauthausen,
em vaig quedar parada. Tot el que m'havien explicat cobrava sentit. Era real. Bé, això no significava que abans no m'ho cregués, però ho veia molt lluny a mi. En un instant, totes les persones que havien mort, que només veia com un número, eren molt més. Darrere de cada xifra hi havia una família, una història i una vida. Llavors em vaig preguntar, fins on arriba la crueltat humana? I fins quin punt podem ignorar el patiment dels altres? Quan vaig sortir a Mauthausen, vaig entendre que havia visitat l'infern. No un infern ple de diables, sinó un infern ple d'ànimes innocents i indefenses. Unes ànimes que durant anys havien perdut els drets, el rostre i, en molts casos, l'esperança. Havien visitat un indret horrible d'on no podien escapar. Havien visitat l'infern abans de morir. Sovint es diu que són les persones dolentes les que van a l'infern, però malauradament no sempre és així. És per això que quan vaig visitar tots aquells camps vaig entendre la crueltat de l'humà. Les diferències culturals, el racisme i la xenofòbia ens porten a fer actes dignes del diable.